I per últim explicarem els mètodes de pagament. Per entrar als mètodes de pagament que oferim, anirem a Configuració, a Pagament, i aquí entrarem les dades. No feu cas als noms que surten ara del camp perquè això ho canviarem de seguida. Bé, on diu el nom del compte del teu banc, posarem si oferim pagament amb Bizum o amb transferència, o amb dos. Si jo tinc els dos mètodes de pagament, direm que tinc Bizum o transferència bancària. On diu número del compte bancari, aquí posarem el número de telèfon on rebrem el Bizum. En aquest cas sí tinc Bizum. Si no tingués Bizum i només tingués transferència bancària, en aquest camp no hi posaria res. I en aquest cas, com que també tinc transferència bancària, ompliríem l'IBAN. Bé, i un cop omplert això, posaríem actualitzar els paràmetres. Què passarà? Doncs que el client, quan faci la comanda, rebrà en el seu correu electrònic un correu on especificarà com pot fer el pagament, amb les dades corresponents a les que li hem entrat aquí.